Hola, anem a veure com farem el procés per a donar-nos d'alta a Tinkercad i que ens permeti dibuixar les nostres figures en 3D. El nostre professor ens ha de donar un enllaç on ens indica per entrar a la classe i el seu codi de la classe corresponent, d'acord? Ho obrim amb un navegador i ens diu si volem entrar amb un àlies o volem entrar amb un correu electrònic. Nosaltres farem el procediment d'un correu electrònic. Com tenim un correu de G Suite, doncs cliquem a sobre del correu de G Suite. Aquí ens demana que posem el correu, que serà el nostre correu del centre. Ens demana la contrasenya del nostre correu. A Tinkercad no es queda res d'aquestes dades. I un cop ho hem posat, ens diu que hem d'acceptar les condicions, els termes d'ús d'Autodesk, i hem de dir que continuï. I ja hem entrat com a alumne de la nostra classe, d'acord? Ens dona el nostre perfil, aquí tenim el nostre perfil d'alumne, d'acord? Aquí tindrem les nostres classes, per tant ja ens assigna una classe. Aquí tenim per si volem fer els nostres dissenys i podrem començar a treballar. Nosaltres sempre treballarem des de les nostres classes, entrarem a la classe i aquí anirem veient les activitats que ens tenen assignades. Fins aquí la part bàsica per registrar-nos i tornar a entrar.